Molt bé, doncs molt bon dia a tots i a totes. Jo penso que ja podem començar amb aquesta jornada sobre la identificació i signatura digital. En primer lloc, donar-vos la benvinguda. La veritat és que ens fa molta il·lusió perquè aquesta jornada ha tingut un èxit d'inscripcions molt elevat. Us heu inscrit més de 300 persones, veurem finalment les que serem, però, per tant, ha despertat un gran interès i esperem donar resposta a les expectatives que s'han creat amb aquesta jornada. El que sí que es veu clar és que ha sigut un encert organitzar-la davant de tot l'interès que hi ha i de tot el nombre d'inscrits tan elevat que hi ha. A veure, l'objectiu de la jornada és donar a conèixer els mecanismes d'identificació i signatura en el marc del procediment administratiu. I també donar a conèixer aquests dos elements que ens proporcionen el decret d'administració digital, que són el catàleg d'identificació i signatura de la Generalitat de Catalunya i la guia i d'ús dels sistemes d'identificació i signatura electrònica. Per tant, el que farem al llarg de la jornada és fer un repàs del marc normatiu i de totes les consideracions generals que cal saber sobre la identificació i la signatura electrònica, així com els seus efectes jurídics. Repassarem els diferents sistemes d'identificació de les administracions públiques, també els dels empleats públics, i ho concretarem molt en l'àmbit de la Generalitat. Com deia també a l'inici, us explicarem aquests nous instruments que s'articulen a través del Decret d'Administració Digital i que regulen la identificació i signatura electrònica, que són el catàleg i la guia d'ús dels sistemes d'identificació i signatura electrònica. Però també hem volgut amb aquesta jornada aprofitar i parlar del sistema de clau concertada de l'Administració de la Generalitat, l'IDCAP Mòbil. Explicant l'IDCAP Mòbil doncs, des de la posada en marxa d'aquest servei i com ha anat evolucionant i també les diferents maneres de com podem obtenir l'IDCAP Mòbil. Crec que l'IDCAP Mòbil no se'ns escapa a ningú, és un cas d'èxit. Ha facilitat molt a la ciutadania la identificació i, per tant, poder-se relacionar digitalment amb l'administració i va ser clau en la pandèmia, on va haver-hi un increment exponencial del seu ús. Per tant, els continguts d'aquesta jornada són uns continguts interessants en el procediment administratiu i dintre de l'administració de la Generalitat, també administracions locals. I per explicar tot això, tenim molt luxe de poder compartir aquesta jornada amb tres persones que estan treballant aquests temes a nivell transversal de l'administració de la Generalitat. Des de l'àmbit jurídic tenim a la Ruth Molina, la cap de l'àrea d'assessorament i suport jurídic a l'administració digital, i la Montse Vallès, que és la responsable jurídica de la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana. I per parlar de l'IDCAP Mòbil tenim a la Montse Canyameres, que és la cap del Servei d'Atenció Digital i Presencial de la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana. Per tant, jo crec que els continguts estan assegurats. Espero que siguin de molt interès. La veritat és que en plataforma fer-ho d'aquesta manera a vegades dificulta una mica la interacció, però jo crec que s'ajustaran bé a les necessitats i a les expectatives que s'han creat. També volia dir-vos que si teniu qualsevol pregunta, les aneu posant al xat, les que puguem les anirem responent al llarg de la jornada i al final deixarem un quart d'hora en la qual resoldrem aquelles preguntes que no s'han pogut resoldre al llarg de la jornada i també les que pugueu fer en aquest espai de temps que dedicarem al final, com deia, amb aquest torn obert de paraules. Per tant, moltes gràcies per la vostra assistència. Insisteixo, espero que aquesta jornada respongui a les vostres expectatives i que us sigui, per tant, de molta utilitat. I, sense dir res més, passo ja la paraula
a la primera ponent, que és la Montse Vallès, la responsable jurídica de la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana. Montse, pots participar ja? Sí, sí, sí. Em sentiu bé? Sí. Molt bé, doncs molt bon dia a tots. Soc la Montse Vallès, gràcies Esther per la presentació. I bé, doncs aquesta jornada inicialment pensàvem, bueno, doncs sí, no? Per Zoom estaria bé. Però sí que us he de confessar que per Zoom no us veig, no puc copsar si s'està entenent o no s'està entenent el que s'està explicant. I crec que per una propera jornada hauríem de fer almenys un híbrid o anar-nos a l'escola i després fer-ho per Zoom o fer-ho al Zoom alhora. Però no veure ningú a l'altra banda, per al que està parlant, és un pèl incòmode i provoca una mica de pànic, sincerament. Però bé, faré el que podré per la meva part. I el que sí que també us avanço és que he de passar per la normativa, que no es pot entendre la identificació i la signatura digital i tota la seva evolució i per què hem arribat on hem arribat, si no ens coneixem o no podem fer referència a la normativa que la regula i d'on ha vingut tot aquest concepte. Aleshores, com veureu, en l'índex que apareix ara, la sessió s'estructurarà amb un començament amb regulació normativa i consideracions generals, que és la part que em toca a mi fer ara, i la regulació normativa no pot deixar de començar per la llei 39. Val? La llei 39-2015, la coneixem tots, que crec que ja ens estem posant tots a l'ADN a marxes forçades, i que aquesta llei el que va suposar va ser un canvi substancial en la manera d'actuar de les administracions públiques. El que va fer aquesta llei va ser continuar i gairebé culminar, bàsicament, el que havia fet la llei 11-2007, de 22 de juny, d'accés electrònic dels ciutadans als serveis públics, la qual ja reconeixia un dret dels ciutadans a relacionar-se a través de mitjans electrònics amb les administracions públiques. Únicament es reconeixia aquest dret. Val? Aleshores, aquest dret portava aparellat una obligació per part de les administracions públiques d'anar incrementant o d'anar posant a disposició dels ciutadans serveis i tràmits electrònics. Però no ha sigut fins l'arribada de la llei 39 que s'ha fet efectiu aquesta utilització d'aquests serveis electrònics de forma global. No? També ha ajudat molt, evidentment, la pandèmia, la situació que ens vam trobar en el seu moment de que no podíem anar presencial als llocs. Això va facilitar molt la implementació de l'administració o la conversió de l'administració en digital, el que pretenia la llei 39-2015, però clar, com sabem, tots per adaptar-nos a les lleis, a les administracions, ens costa una mica. I realment també ens costa una mica quan ens ve donat aquesta adaptació, quan l'Estat espanyol té fetes o té muntades les eines, però nosaltres no les tenim totes per poder donar compliment. Per tant, la seva adaptació o la seva implementació a l'administració de la Generalitat, en el nostre cas, doncs, bueno, va sent paulatinament. No? També la llei 39 va impulsar de forma molt significativa la tramitació electrònica, com us dic, amb l'obligació de l'actuació administrativa que només es podia vehicular a través de mitjans electrònics. Ha incrementat el nombre de subjectes obligats a relacionar-se electrònicament amb les administracions públiques i ha regulat una sèrie d'eines, com us deia, per permetre donar compliment a aquests requeriments de la relació jurídico-administrativa en plena seguretat jurídica. També la llei 39 va regular per primer cop la identificació i la signatura de les persones interessades en les seves actuacions exclusivament en format electrònic. I ho ha regulat dient que ja pot ser mitjançant la digitalització de les signatures manuscrites realitzades en format analògic o en paper, o bé sigui per la disposició de mecanismes d'identificació i signatura electrònica habilitats. D'aquest tema de la signatura manuscrita digitalitzada en parlarem més endavant. Respecte a continuant amb el que estableix la llei 39, també es disposa com a únic format admissible per la validesa del document administratiu el format electrònic i que ha d'incloure la signatura electrònica que correspongui. Així, la signatura electrònica de l'acte
o document administratiu esdevé, per tant, un requisit de validesa de l'actuació amb les excepcions establertes. Així, hem de diferenciar la identificació i la signatura de les persones interessades, hem de diferenciar la identificació i la signatura dels actes administratius i hem de diferenciar la identificació i la signatura de les administracions públiques i els empleats públics. Aquestes diferenciacions també les trobem amb les pròpies lleis. La llei 39 fa referència o regula la identificació i la signatura de les persones interessades en el procediment administratiu i la llei 40 regula la identificació i la signatura electrònica de les administracions públiques i dels empleats públics. També el que fa la llei 39 és separar per primera vegada el concepte d'identificació i de signatura electrònica i estableix que, en caràcter general, com veurem després, només cal identificar-se i únicament s'exigeix la signatura electrònica quan s'hagi d'acreditar la voluntat i el consentiment de la persona interessada. Regula aquests conceptes tenint en compte el marc jurídic europeu, el qual, com ja sabeu, determina de manera significativa els mitjans que els ciutadans poden emprar per identificar-se i signar davant de les administracions públiques de qualsevol estat membre. Aquest marc normatiu europeu és el REIDAS, el Reglament 910/2014 del Parlament Europeu i del Consell de 23 de juliol de 2014, relatiu a la identificació electrònica i als serveis de confiança per a les transaccions electròniques. També cal recordar, respecte al REIDAS, que el REIDAS té com a objectius assegurar que tots els ciutadans de la Unió Europea puguin accedir als serveis públics de qualsevol estat membre mitjançant els serveis de confiança de cada estat. I també té com a objectiu crear un mercat comú interior per als serveis de confiança atorgant-los la mateixa legalitat que per les signatures manuscrites. Una altra de les normes que hem de citar en aquest moment per fer aquest repàs del règim jurídic de la identificació i la signatura electrònica és la llei 6/2020, d'11 de novembre, reguladora de determinats aspectes de serveis electrònics de confiança. I aquesta llei el que va establir o regula les obligacions i responsabilitat dels prestadors de serveis electrònics de confiança, atribueix als documents electrònics un avantatge probatori quan han d'estar elaborats o comunicats emprant un servei de confiança qualificat, d'acord amb l'article 325.1.3, i deroga la llei 59/2003, de 19 de desembre, de signatura electrònica. Una altra de les normes que hem de citar és el reglament de desenvolupament de les lleis 39 i 40, que és el Reial Decret 203/2021, de 30 de març, pel qual s'aprova el reglament d'actuació i funcionament del sector públic per mitjans electrònics, que desplega amb caràcter bàsic aquestes lleis, i pel que fa a la identificació i signatura electrònica es desenvolupa la identificació i la signatura de les administracions públiques i del seu personal en els articles 18 i següents i la de les persones interessades en els articles 26 i següents. I com a normativa catalana hem de fer referència al nostre estimat decret 76/2020 de 4 d'agost d'Administració Digital, el qual, respecte a aquesta qüestió, regula les particularitats en relació a la identificació i la signatura de les persones interessades que es relacionen amb l'administració de Generalitat i de l'administració en les seves actuacions, sempre respectant el que estableix la normativa bàsica, com no pot ser d'una altra manera, i la llei 29/2010, de 3 d'agost, de l'ús dels mitjans electrònics al sector públic de Catalunya. Així mateix, el decret estableix que s'han d'elaborar uns instruments organitzatius que són necessaris per al desplegament i la implantació dels serveis d'identificació i signatura de l'administració de Generalitat, els quals són, com us ha avançat l'Ester Peña, el catàleg i la guia d'ús dels sistemes d'identificació i signatura en els quals entrarem més endavant. Respecte a identificació electrònica de les persones interessades en el procediment administratiu, podem veure com Què vol dir el concepte d'identificació? El concepte d'identificació és la verificació de la identitat de les persones interessades en el procediment administratiu mitjançant la comprovació del nom i cognoms o denominació o raó social, segons estiguem davant d'una persona física o una persona jurídica, que constin en el document nacional d'identitat o document identificatiu equivalent. En aquests moments, quan parlem de verificació, hem de parlar del concepte autenticació.
el concepte autenticació, que tots ens porta una mica a vegades de, no, que no acabem d'entendre què vol dir identificació, autenticació, verificació. Doncs bé, la identificació, o sigui, perdoneu, el concepte d'identificació s'estructura mitjançant la integració d'aquests dos elements, de la identificació i de l'autenticació. La identificació és qualsevol dada que permet acreditar la identitat, com pot ser el DNI, el nom d'usuari o qualsevol altra dada. I, per altra banda, l'autenticació és una dada addicional que ens permet autenticar-nos. És a dir, que ens permet garantir l'autenticitat o verificar que la identitat que ens han al·legat és certa. Per exemple, amb la contrasenya, la qual en principi es troba exclusivament sota el control i el coneixement de l'usuari, podem verificar aquella identitat que ens acaben d'al·legar. Com sabeu, l'article 9.1 de la Llei 39 estableix que l'administració està obligada a verificar aquesta identitat mitjançant aquesta comprovació. Així com ja us hem avançat abans, la Llei 39 estableix que hi ha uns sistemes d'identificació admesos per a les persones interessades i que garanteixen, sobretot, aquests sistemes que aquesta verificació, aquesta autenticació es porta a terme. Val? Aquests sistemes són sistemes basats en certificats electrònics qualificats de signatura electrònica, expedits per prestadors de confiança, sistemes basats en certificats electrònics qualificats de segell electrònic, expedits per prestadors de confiança. En aquest cas estaríem parlant de sistemes d'identificació de persones jurídiques. I els sistemes de clau concertada o qualsevol altre sistema que les administracions públiques considerin vàlid. En aquest cas, per poder emprar o poder oferir a les persones interessades aquest sistema com a possible per poder-se identificar davant de les administracions públiques, cal una comunicació prèvia a la Secretaria General d'Administració Digital del Ministeri d'Assumptes Econòmics i Transformació Digital amb una declaració responsable de compliment de requisits. D'acord? Respecte a la identificació i la signatura, també us volíem explicar que, com ja us he avançat abans, la Llei 39 està clar que va totalment alineada amb el reglament REIDAS, no? Amb el reglament europeu. I aquest reglament europeu ens diu que no és possible, és a dir, que existeix una impossibilitat d'admissió únicament de sistemes alternatius al certificat digital en l'accés als serveis de les administracions públiques. És a dir, per accedir a les administracions públiques, per identificar-nos davant de l'administració pública, no solament podrem utilitzar un sistema alternatiu als certificats digitals. Sempre haurem d'oferir, com a mínim, l'accés a través d'un dels certificats digitals admesos. També se'ns diu que s'admeten com a sistemes d'identificació als sistemes que s'admeten com de signatura electrònica, quan permetin acreditar l'autenticitat de la voluntat i el consentiment dels interessats. I així mateix, la Llei 39 també ens diu que, molt bé, que utilitzis un sistema de clau concertada si realment te l'autoritzen, respectis i sempre incloguis un certificat digital juntament amb aquest sistema alternatiu i, sobretot, sempre has de respectar i has d'admetre aquells sistemes d'identificació que hagi admès l'Administració General de l'Estat per identificar-se davant de totes les administracions públiques. En quant a la signatura electrònica de les persones interessades en el procediment administratiu, també ho podem definir com el conjunt de dades de format electrònic en format electrònic que poden ser utilitzades com a mitjà d'identificació del signant i, per tant, permeten obtenir en els documents electrònics els mateixos efectes que la signatura en format paper. Amb caràcter general, els interessats poden signar a través de qualsevol mitjà que permeti acreditar l'autenticitat de l'expressió de la seva voluntat i consentiment i, sobretot, la integritat i la inalterabilitat del document. En quant als sistemes de signatura electrònica, també hem de fer referència que s'admeten sistemes d'identificació com a sistemes de signatura electrònica quan permetin acreditar l'autenticitat de la voluntat i el consentiment dels interessats. I en tot cas, com ja us he avançat quan parlàvem d'identificació, la signatura electrònica acredita sempre la identificació. Com a sistemes de signatura electrònica,
els trobem establerts a l'article 10 de la llei 39 i són els sistemes de signatura electrònica qualificada i avançada basats en certificats electrònics qualificats de signatura electrònica expedits per prestadors de confiança, sistemes de segell electrònic qualificat i avançat basats en certificats electrònics qualificats de segell electrònic expedits per aquests prestadors i sistemes amb registre previ que garanteixin la identitat, que en aquest cas és el mateix que us he comentat en el tema de la identificació. Caldrà per habilitar aquests sistemes perquè funcionin com a sistemes de signatura electrònica la comunicació prèvia a la Secretaria General d'Administració Digital del Ministeri d'Assumptes Econòmics i Transformació Digital amb una declaració responsable de compliment de requisits. Així mateix, també és molt important tenir en compte que només es requerirà signar electrònicament quan la persona interessada hagi de formular alguna sol·licitud davant de l'administració pública, hagi de presentar declaracions responsables o comunicacions, vulgui interposar recursos, vulgui desistir d'accions o bé vulgui renunciar a drets. Fora d'aquests tràmits, només caldrà o només es requerirà la identificació de la persona interessada per poder-se relacionar amb l'administració pública. I els mitjans o els sistemes admesos de signatura electrònica estan establerts en el REIDAS. És a dir, el REIDAS ja defineix d'entrada el que és una signatura electrònica. Evidentment, us l'he definit abans tal qual ho estableix la llei 39, però el REIDAS ja va definir que era aquell conjunt de dades en format electrònic que aparellats amb altres dades electròniques o associades de forma lògica a elles, el signant utilitza per signar. I el REIDAS ja va establir que hi havia tres tipus de signatures electròniques. La signatura simple o ordinària, la signatura electrònica avançada i la signatura electrònica qualificada. I què vol dir ordinària, avançada i qualificada? Doncs són tipus de signatura que es classifiquen segons la forma d'autentificació i d'autenticació i de generació per a aquestes. Així, en el cas de la signatura electrònica ordinària, el REIDAS ens diu que és qualsevol signatura que no sigui avançada o qualificada, no sigui qualificada com signatura avançada o com signatura qualificada. La signatura avançada, el REIDAS ens la assenyala com la que compleix els requisits d'estar vinculada al signant de manera única, que permet la identificació del signant, que hagi estat creada emprant dades de creació de signatura electrònica que el signant pot emprar amb un alt nivell de confiança i sota el seu control exclusiu i que estigui vinculada amb les dades signades per aquesta signatura de manera que qualsevol modificació posterior de les mateixes sigui detectable. La signatura electrònica avançada normalment és un certificat de software, és un certificat que tenim instal·lat en el nostre ordinador. I podríem donar com a exemple de signatura electrònica avançada a les persones interessades a l'IDCAT certificat. I com a signatura electrònica qualificada, el REIDAS la defineix com aquella signatura avançada, amb els requisits de signatura avançada que us acabo de dir, que es crea mitjançant un dispositiu qualificat de creació de signatures electròniques i que es basa en un certificat qualificat de signatura electrònica. I és aquella que està emesa amb un dispositiu segur de creació de signatura, com és en el cas de les persones interessades al DNI electrònic. Nosaltres tenim amb una targeta aquest DNI, a través del qual podem signar amb el xip que incorpora, o bé en el cas dels empleats públics, com ja us avançaran a continuació, seria la TCAT. Val? I continuant amb els efectes jurídics de la signatura, ens els estableix el REIDAS. El REIDAS ens diu que no es pot denegar efectes jurídics ni admissibilitat com a prova a una signatura electrònica, que la signatura electrònica qualificada és o té els mateixos efectes jurídics que una signatura manuscrita i el REIDAS també ens estableix o ens diu que la signatura electrònica qualificada té el mateix valor de signatura qualificada a la resta dels estats membres.
I a continuació us passo amb la Ruth Molina, que us explicarà la identificació i la signatura electrònica dels actes administratius. Doncs seguim amb la presentació. La Montse ja ens ha explicat, com dèiem, la part més complexa, que és entendre què és un sistema d'identificació, què és un sistema de signatura electrònica. Espera, que em sembla que m'he anat. Tira cap enrere. Jo? I ara el que explicarem és com signem els actes administratius. Com està prevista la llei 40, tant a la llei de règim jurídic, bàsicament, com també amb la nostra normativa específica, com estem signant les actuacions administratives, com haurien d'estar signant les actuacions administratives. I també una qüestió molt important que té una gran transcendència quan estem interoperant a través de sistemes d'informació, com ens estem identificant com a administracions públiques. Doncs comencem. El més important, la llei 40, la llei 39, perdoneu, documents administratius i actes administratius. Com hauríem d'estar signant els actes administratius? A l'article 26 de la llei de procediment administratiu sabeu que especifica quan té validesa un acte administratiu o un document administratiu. Per tant, els actes administratius i els documents administratius, segons deia la llei anterior, la llei 30, havien d'anar sempre signats perquè tinguessin validesa jurídica. Però una de les grans novetats de la llei 39 és precisament aquesta renúncia a la signatura gairebé obsessiva de tots els documents, i el que ens ve a dir és que, com a norma general, tots els actes administratius han d'anar signats. Per tant, no tots els documents administratius. Sabeu que aquell acte administratiu és aquell que formaria part d'un expedient administratiu. Per tant, hi ha una quantitat, un gruix important d'actuacions administratives, de documents administratius, que normalment acostumem a fer en les nostres actuacions, que no formen part d'expedients administratius i que, per tant, no haurien d'incloure la signatura electrònica del responsable, empleat públic o a l'òrgan que emet aquesta actuació. Per tant, com a norma general, tots els actes administratius que formen part de l'expedient han d'anar signats. Aquells que tenen un caràcter informatiu o que no han de formar part d'un expedient no haurien d'anar signats. Per exemple, imagineu, no?, el secretari general que comunica a tots els seus empleats, els que té sota la seva responsabilitat, doncs, una actuació determinada, una informació determinada respecte a un canvi d'horari, respecte doncs, a alguna altra actuació que esdevé d'un pla de govern i doncs, informa els empleats públics. Aquestes actuacions no caldria que incorporessin aquesta signatura electrònica. Per tant, important a tenir en compte l'article 26 i els requisits de signatura electrònica i com ha de ser aquest document respecte a la validesa jurídica en tant en quant estan o no signats. Consideracions generals respecte a la signatura i la identificació electrònica pel que fa a la llei 40 i pel que fa al Real Decret 203, que especifica alguns dels sistemes que ens han de servir a les administracions públiques per identificar-nos i signar. Primer s'estableixen a l'article 40 els sistemes d'identificació de les administracions públiques. Com dèiem, no? Una administració pública com a tal, per què té aquesta necessitat d'identificar-se de manera aïllada sense tenir en compte que està signant un acte administratiu? Doncs bé, una bona prova seria les seus electròniques. Les seus electròniques han d'identificar mitjançant els mecanismes d'aquest article 40, han d'identificar-se com a administració pública, per tant, han d'incorporar els mecanismes previstos en l'article 40. És a dir, quan jo entro en una web, i aquesta web és una seu electrònica de l'administració, he de poder identificar l'administració com a tal. També, com comentàvem, no? Quan estem interoperant a través dels sistemes i interconnectem sistemes, per exemple, entendreu perfectament la plataforma d'interoperabilitat. Quan una administració es dirigeix a una altra sol·licitant o demanant un document o una dada per poder incorporar-lo en un expedient, com identifiquem aquesta administració que pica a la porta de l'altra, no? Per dir-ho d'una manera planera, a través del sistema, del meu segell electrònic, m'identifico davant l'altra administració, davant l'administració emissora de la informació, perquè em reconegui i pugui facilitar-me o intercanviar aquesta informació. També regula la llei 40 els sistemes de signatura electrònica del personal que està al servei de les administracions públiques. Per tant, aquells empleats que sota la seva responsabilitat, en el si de les actuacions que ha de realitzar,
han d'assignar alguna actuació administrativa, com hem dit, aquelles que formarien part de l'expedient administratiu, en tot cas, altres que requerís la seva actuació. També regulen els sistemes cada vegada que estan més en valor, no? I cada vegada els estem posant més en marxa, els sistemes de signatura electrònica pel que anomenem la triple A, l'actuació administrativa automatitzada. Regula molt específicament, ara ho veurem, com és aquesta signatura, quins requisits de garantia, quines condicions han de tenir aquestes signatures electròniques perquè siguin vàlides jurídicament en els nostres procediments. I, per últim, regula també qüestions relatives als sistemes d'identificació i de signatura electrònica quan aquestes es produeixen en entorns tancats. La norma o les condicions per regular els sistemes d'identificació en aquests entorns tancats són diferents i han d'establir-se mitjançant acord de les parts o acords de les diferents administracions o unitats que estan intervenint o que estan actuant dintre d'aquests mateixos entorns tancats. Pel que fa a la identificació de les administracions públiques, pel que dèiem, no? I la Montse ja ens ho ha avançat. Una persona jurídica no es pot identificar amb un certificat qualificat, sinó és amb un segell electrònic basat en un certificat qualificat. Aquests són els anteriors, si recordareu, els anteriors o els famosos segells d'òrgan, que quan hi ha hagut la modificació de la Directiva Europea d'Identificació i Signatura amb l'aprovació del nou REIDAS, el nou Reglament Europeu, doncs s'elimina aquest concepte de segell electrònic i es substitueix pel segell, del segell d'òrgan i es substitueix per aquest segell electrònic basat en un certificat qualificat. Per tant, quan una administració, bé sigui a través d'un sistema d'informació, bé sigui a través de la seu electrònica, del portal d'accessos habilitats, ha d'identificar-se, ho ha de fer sempre mitjançant aquest segell electrònic basat en un certificat qualificat. Què regula la llei també 40, en el seu article 40? Regula específicament quin és la informació que ha de contenir aquest segell electrònic. I diu que sempre els segells electrònics han de tenir aquests atributs. El NIF, la denominació d'aquest segell, d'aquesta administració, d'aquest òrgan, les característiques que té aquest certificat electrònic i el prestador de confiança que ha emès aquesta certificació. Tots els segells electrònics s'han de posar a disposició de la ciutadania mitjançant la seva publicació i permetent l'accés a aquests segells electrònics perquè la ciutadania o els interlocutors puguin comprovar, fer una comprovació de que estan davant una administració pública a través del sistema on estan accedint. És important aquesta qüestió i precisament el Real Decret 203 regula i posa a disposició dels ciutadans una plataforma per a poder fer la comprovació d'aquests segells electrònics i de qualsevol certificat. Per tant, important la transparència i la visualització d'aquella entitat responsable en els continguts dels serveis digitals. Allò que sempre dèiem, no? Estem davant d'una administració quan anem a un web i té l'aparença de ser l'administració de la Generalitat, doncs sí, podem comprovar que no només té l'aparença de la Generalitat de Catalunya, sinó que, a més, és la Generalitat de Catalunya, perquè darrere podem comprovar aquests segells electrònics que haurien d'estar publicats a cada seu o a cada portal. També el que diu la Llei 40 és que el contingut dels portals, la informació que contenen els portals de cada administració, identifiquen la pròpia administració. Per tant, són responsables del contingut d'aquella informació en tant en quant disposen del segell electrònic que ens acredita com a responsables del contingut d'aquella informació, com dèiem. Respecte als sistemes de signatura electrònica dels empleats públics, quan nosaltres realitzem una actuació administrativa, la Llei 40 estableix que sempre cal que signin a través de la signatura electrònica del titular de l'òrgan o de l'empleat públic. Per tant, les actuacions administratives, com hem dit, aquelles que necessària i obligatòriament, d'acord amb la Llei 39, l'article 26, han d'anar signada, a la signatura ha de ser la del titular de l'òrgan o bé la de l'empleat públic. Important aquesta consideració, sobretot amb el que explicarem ara, respecte a les actuacions administratives automatitzades. Important per què? Perquè sabeu que molts de vosaltres disposeu de sistemes d'informació, de tramitadors, que tenen segells electrònics que s'inclouen en aquests dispositius.
El segell electrònic no acredita la titularitat de l'òrgan, no identifica el titular de l'òrgan, com dèieu, l'empleat públic. El que ens està identificant és l'administració pública, l'òrgan que està realitzant. Per tant, no donaríem resposta en aquest requeriment de que l'actuació administrativa l'ha de realitzar la signatura electrònica del titular o de l'empleat públic. Personalització i responsabilitat del titular de l'òrgan o de l'empleat públic que és competent en aquella actuació. En aquest sentit, clarament no podem signar un acte administratiu amb un segell electrònic, si no és que, com veurem, estem fent una actuació administrativa de forma automatitzada, que és l'únic cas en què es permet que hi hagi una actuació administrativa signada per un segell electrònic. Ho dic que és important perquè tenim la tendència, no? Com és molt, molt pràctica, el segell electrònic és molt ràpid, ens permet l'automatització de tot el procés de signatura, hi ha molta tendència i ens feu moltes consultes molt sovint. Escolta, jo tinc el segell instal·lat, puc signar la notificació? No. Si no és una actuació administrativa automatitzada, no podem signar mitjançant aquest sistema. La llei 40 continua establint que cada administració pública té la potestat de determinar quins sistemes posa a disposició del seu personal, és a dir, quins sistemes de signatura electrònica i d'identificació també que posa a disposició del seu personal, quins són els mecanismes. Nosaltres, a l'Administració de la Generalitat, com sabeu, s'han regulat a través del Decret 76 i dels instruments organitzatius que requeria el Decret 76 que calia desplegar per determinar tant els sistemes, el llistat de sistemes, com, a més, de cara a la ciutadania, també aquest catàleg de sistemes d'identificació i signatura electrònica. Ara, a continuació, els veurem. També determina que és potestatiu de cada sistema identificar de manera conjunta el titular del lloc de treball o el càrrec que està realitzant la signatura i l'administració o l'òrgan en el qual està prestant serveis aquest empleat públic. És potestat i, per tant, anteriorment s'havia interpretat que, per exemple, no es podia signar una actuació administrativa amb el DNI electrònic. Amb aquest article hem reinterpretat d'alguna manera que, atès que no és una obligació que la nostra signatura electrònica incorpori aquesta identificació conjunta entre el titular i l'òrgan, podem afirmar que podem signar les nostres actuacions també amb altres certificats qualificats que ens identifiquen com a persona física, incorporant, evidentment, en l'acte administratiu l'acreditació de la competència respecte a les funcions que estem realitzant i el contingut de l'acte administratiu, que està vinculat, evidentment, amb una funció que estem exercint com a empleats públics d'una administració. També regula la llei 40 la possibilitat de crear sistemes de signatura anonimitzats i, molt important, únicament amb motius de seguretat, per raons de seguretat. Aquí, en aquest sentit, nosaltres, en l'Administració de la Generalitat, a través del Decret 76, vam regular que aquest tipus de signatura havien de disposar d'un informe previ de l'òrgan transversal competent en matèria d'administració digital, precisament per a garantir que complim amb aquest requeriment, que la signatura anonimitzada no la fem perquè no vulguem aparèixer dintre de l'acte administratiu amb la informació sobre el nostre certificat, sinó que garantim que únicament s'expedeixen per raons de seguretat. I més enllà, interpreta el Ministeri amb la norma tècnica que desenvolupa aquests certificats qualificats anonimitzats, interpreta que la raó de seguretat no és una seguretat pròpia o una seguretat personal, no? A vegades molts de vosaltres ens heu qüestionat, no? Escolta, jo sóc inspector i per la meva seguretat no vull que el meu nom estigui en un acte administratiu, en un acte d'inspecció signat electrònicament, etcètera, etcètera. No es tracta d'aquest tipus de seguretat. Són seguretat tant a nivell de raons d'estat, de decrets d'estat, i també seguretat pública. Són aquells que exerceixen l'autoritat i funcions de seguretat, per exemple, el Departament d'Interior, els Mossos d'Esquadra o altres empleats públics que tenen encarregats, tenen la condició d'autoritats de seguretat en aquest sentit. Per tant, no qualsevol persona, empleat públic, pot al·legar seguretat en termes genèrics, sinó concretant aquest àmbit de seguretat que us estic comentant.
Els sistemes de signatura electrònica, per tant, dels empleats públics que, com a exemples, tenim a disposició, doncs tindríem els certificats qualificats que emet el Consorci AOC, els nostres TCATs, que tots coneixeu, són certificats qualificats que generen signatura qualificada, certificats també qualificants que generen signatures avançades, com són la TCATP, que és aquest certificat qualificat que el tenim en programari en els nostres ordinadors, cada vegada més habitual. També tenim altres certificats, com dèiem, que emeten altres prestadors que estan inclosos a la llista única europea, com són, per exemple, el certificat en perfil d'empleat públic que certifica la fàbrica de la moneda i timbre per a altres administracions públiques. Sabeu que molts de vosaltres ens heu també preguntat, no? Hi ha serveis de l'Estat que només validen aquests certificats qualificats, per exemple, els de la fàbrica de la moneda i timbre. Hi ha alguns serveis, que són sobretot de l'Administració General de l'Estat, on el seu validador de certificats respecte a, per exemple, accedir a un sistema, i imaginem-nos, no? Vull accedir al sistema de la Direcció Electrònica Habilitada per recollir notificacions. Doncs és possible que en alguns sistemes aquest mateix servei vagi contra un validador d'identitats que només reconegui els certificats qualificats, per exemple, de la fàbrica de la moneda i timbre. Ens hi estem trobant. Cada vegada que ens hi trobem, doncs, reclamem a l'Estat, no?, la validesa o l'absoluta validesa jurídica i l'obligació d'admissió de qualsevol certificat qualificat que s'hagi emès d'acord amb el reglament EIDAS, evidentment, com és la nostra TCAT, que, per tant, hauria d'estar admesa amb caràcter general a qualsevol sistema per accedir i signar en qualsevol sistema. I anem a les actuacions administratives automatitzades. Regulades en l'article 41 i 43 de la llei 40, es defineixen com aquella actuació que s'efectua íntegrament a través d'un mitjà electrònic i, concretament, quan no intervé de manera directa cap empleat públic. Aquesta qüestió és molt important. No ha d'intervenir cap empleat públic. Per tant, no val que l'actuació o l'acte administratiu es realitzi de manera automatitzada, no? Per exemple, que un tramitador determinat o un sistema d'informació determinada encarregui, amb els paràmetres que li he indicat amb la programació del sistema, encarregui una visualització o una proposta d'acte administratiu i jo apreti un botonet i signi amb un segell electrònic, com deia. No es parla, no vol dir l'actuació administrativa automatitzada aquesta tipologia de procés. És un procés completament automatitzat, on l'empleat públic no ha d'apretar cap botonet, per dir-ho d'alguna manera. És el propi sistema d'informació qui carrega la informació i directament signa a l'acte administratiu sense que l'empleat públic hagi revisat prèviament o hagi fet aquesta intervenció, sigui quina sigui la intervenció que vosaltres us pugueu imaginar, no? En aquest sentit, els sistemes d'actuació administrativa automatitzada es poden signar únicament amb dos sistemes de signatura. El segell electrònic basat en un certificat qualificat, que ja hem vist, que ens serveix també per identificar l'òrgan administratiu que està realitzant aquella actuació administrativa, o amb codi segur de verificació. Aquest codi segur de verificació també ha d'estar basat en un certificat qualificat i sapigueu que hi ha moltes administracions públiques que estan utilitzant els dos sistemes alhora. És a dir, signen amb un segell o s'identifiquen amb un segell i incorporen aquest codi de verificació segur que, com sabeu, és un codi alfanumèric que permet, a més, poder fer una comprovació d'aquell document, d'aquella signatura, de l'autenticitat de la signatura i del document a través de les diferents seus electròniques o portals. Tot i que el codi de segur de verificació és una signatura electrònica, s'utilitza molt massivament com un localitzador de documents, un autenticador de documents, més enllà de que és una signatura electrònica. Per tant, podem trobar actes administratius automatitzats que venen signats per aquests dos sistemes i, per tant, doblement signats amb aquestes dues actuacions. Respecte a l'actuació administrativa automatitzada també, concretament en l'àmbit de l'administració de la Generalitat i també regulat en la llei 40, s'ha de regular prèviament. És a dir, no podem realitzar una actuació administrativa automatitzada sense haver disposat les condicions i les garanties d'aquesta actuació i haver-les acordat
mitjançant la resolució de l'òrgan competent que amb caràcter previ a la posada en funcionament del servei ha de regular tant les especificacions, la programació, el manteniment, la supervisió i el control de qualitat d'aquella actuació administrativa, com quina auditoria es farà a través del sistema i del codi font que realitza aquesta actuació, que és el, diguem, el programari que tindríem a darrere d'aquella actuació. També cal sempre identificar l'òrgan que responsabilitzarà de la impugnació, de la possible impugnació d'aquella actuació administrativa automatitzada. És interessant i molt important que tingueu en compte aquest òrgan responsable. No té per què ser el mateix òrgan responsable que es faci càrrec dels recursos de l'actuació administrativa. És a dir, podíem dir en una resolució que l'òrgan que es farà responsable de la possible impugnació de l'actuació administrativa automatitzada sigui el mateix que ha d'atendre un recurs d'alçada, per exemple. Però pot ser un òrgan diferent. Per què? Aquí estem parlant d'una impugnació de la pròpia automatització. És a dir, per exemple, imaginem-nos que una actuació administrativa automatitzada ens ha produït un resultat negatiu, una actuació doncs, que ens denega un dret, i nosaltres el que volem és veure el codi font, veure la programació per la qual, doncs, imaginem-nos que l'any passat, amb les mateixes condicions, jo vaig accedir a una subvenció, i l'any següent, aquella mateixa, amb les mateixes, diguem, requisits, complint les mateixes condicions, jo no puc percebre aquella actuació i el que vull veure és si ha canviat aquest codi font, si ha canviat aquesta programació. Vull impugnar la font que, d'alguna manera, el substitutiu de l'element de l'empleat públic que ha fet que jo no pugui accedir a aquell any en aquella subvenció. Per tant, és important entendre que no té sempre per què ser el mateix òrgan responsable del recurs, el possible recurs que jo pugui impugnar, el que es faci càrrec d'aquesta impugnació i pot ser de manera separada impugnar el contingut de l'actuació administrativa, és a dir, els budells de l'actuació administrativa tecnològics automatitzada del resultat del recurs d'alçada que jo pugui plantejar contra l'acte administratiu si ha estat lesió de drets o m'han denegat algun dret al qual hi podia accedir. Per últim, comentar-vos que tenim a la seu electrònica, i us he deixat aquí a la presentació, us deixaré el link, que tenim publicades, i és un requeriment que també el tenim determinat i disposat en el decret 76, és un requeriment publicar totes les resolucions que tenim a l'Administració de la Generalitat que han disposat, han regulat actuacions administratives automatitzades amb tot aquest contingut. Per tant, veureu exemples en aquest link de totes les actuacions que hem anat publicant respecte a doncs, els continguts d'especificitat, veureu com hem identificat aquest òrgan responsable en cadascun d'aquestes resolucions que els diferents departaments heu anat resolent i heu anat publicant. I una qüestió molt important respecte a l'actuació administrativa automatitzada és aquesta confrontació de l'actuació administrativa automatitzada versus la decisió individual automatitzada. El Reglament Europeu de Protecció de Dades estableix el dret de les persones a no ser objectes de decisions que es basin únicament en un tractament automatitzat, sempre que aquesta decisió tingui uns efectes rellevants en l'esfera jurídica de les persones. Per tant, sembla ser que l'actuació administrativa automatitzada ens hauria de portar sempre a demanar el consentiment de les persones interessades, a la vista o a la llum d'aquest dret de no ser objecte de decisions automatitzades amb un tractament únicament automatitzat. Bé, s'ha fet en l'Administració de la Generalitat, s'ha abordat aquest tema i s'ha fet un debat molt interessant respecte al que en el redactat literal interpretat també de l'article 24 del Reglament de Protecció de Dades diu què és aquelles actuacions que poden tenir aquests efectes jurídics rellevants, s'han intentat traduir una mica en aquelles actuacions que tenen aquesta rellevància en el procediment administratiu. Per tant, no tota actuació administrativa reverteix d'aquest efecte significatiu o important per l'esfera jurídica de les persones interessades. Per tant, qualsevol acte administratiu, en conclusió, qualsevol acte administratiu que tingui la capacitat de ser recorregut
davant davant l'administració pública, per tant, en seu de l'expedient, en seu administrativa, doncs podria ser objecte d'aquesta actuació administrativa automatitzada sense el consentiment de les persones i, per tant, podríem entendre que no formaria part del concepte de decisió individual automatitzada. En aquell moment en què la persona interessada no tingui dret a recórrer, entenem que aquella decisió tindria aquests efectes significatius i, per tant, caldria demanar el consentiment per poder automatitzar l'actuació. De moment, també us ho dic, no tenim a l'administració de la Generalitat, o almenys no tenim coneixement nosaltres, que hi hagi cap actuació que tingui aquesta consideració de tenir aquests efectes jurídics rellevants i, per tant, que estaria dintre d'aquest concepte de decisió individual automatitzada. El que tenim ara per ara és l'automatització, la programació de diferents actuacions que totes elles doncs, tenen aquesta revisió manual per part de l'empleat públic quan l'actuació, com diem, té efectes significatius. Respecte a la regulació pròpia que hem fet a l'Administració de la Generalitat dels sistemes d'identificació i signatura electrònica. Bàsicament estan regulades les nostres particularitats en el decret 76. El decret 76 ens dona una mica els principis fonamentals en els quals volem que es basin els sistemes d'identificació i signatura que volem posar a disposició tant de la ciutadania com de la nostra organització per signar les actuacions administratives. Volem que tinguin en caràcter general un accés omnicanal a tots els serveis d'identificació i signatura electrònica. Impulsem que tots aquests serveis que es posen a disposició de la ciutadania hagin de ser el més fàcils i accessibles amb la major usabilitat possible. Han de ser proporcionals respecte al contingut de la tramitació que pretén fer l'interessat, proporcionals en relació a la seva seguretat i a la seva usabilitat. Volem que hi hagi una màxima coordinació interadministrativa, precisament per evitar doncs, que hi hagi un departament que faci servir uns sistemes de molt fàcil accés. Imaginem-nos, no? Algú que diu, no, jo vull usuari i contrasenya. Doncs, bueno, anem a coordinar perquè totes aquelles actuacions, quan el ciutadà les ha de realitzar, sigui en un departament o l'altre, tinguin la mateixa proporcionalitat o el mateix equilibri entre l'accessibilitat o la usabilitat i la seva seguretat. I també la col·laboració i la reutilització amb el màxim possible de tots els sistemes que anem generant en els diferents sistemes d'informació o aquells que puguin aparèixer amb diferents serveis. En aquest sentit, aspectes generals de la signatura electrònica i de la identificació en el decret. El que estableix el decret és que hem de tenir tots els nostres sistemes d'identificació i signatura publicats perquè siguin accessibles, no només amb el títol del sistema, sinó amb tota la informació que sigui necessària perquè la ciutadania pugui accedir i pugui ser usuari d'aquest servei. També hem determinat que cal facilitar sistemes basats en elements biomètrics. És molt important, cada vegada la biometria esdevé un element més dintre de la verificació de l'autenticació de les persones. Els elements biomètrics, com pot ser la grafia, quan fem una signatura manuscrita digitalitzada o fins i tot la petjada amb alguns sistemes que ens controlen els accessos en alguns serveis, doncs són sistemes que ens permeten una identificació a través d'aquests elements biomètrics. Molt important, a l'hora d'implementar-ho, tenir en compte allò que determina el Reglament Europeu de Protecció de Dades respecte a l'ús de les dades personals biomètriques per identificar les persones i el tractament adequat que cal fer en el moment en què fem aquesta identificació a través de sistemes biomètrics o fem tractament d'aquests elements biomètrics. La identificació de les persones físiques, sempre a través, com hem fet tota la vida, de les oficines d'assistència en matèria de registre, que tenen aquesta capacitat i aquesta competència amb la identificació per part del personal que hi treballa, amb la identificació de les persones. També es valora poder fer sistemes d'identificació a través de registres distribuïts d'identitat. Aquest tipus de sistemes seran molt importants de cara al nou plantejament que fa Europa en el ballet d'identificació, en aquest nou reglament que s'està preparant a Europa, que és el sistema el nou REIDAS, que li diuen el REIDAS 2.0, on s'incorpora nous sistemes d'identificació
basats en credencials i en atributs diferents, que podran fins i tot certificar diferents certificadors de confiança, com estem fent ara amb aquests sistemes de certificació qualificada. Per últim, els sistemes de signatura electrònica que també posem a disposició a través dels nostres funcionaris habilitats. Com sabeu, els ciutadans tenen dret a que un funcionari habilitat signi i s'identifiqui en nom de l'interessat, sempre que no disposin de sistemes de signatura i, per tant, a petició d'aquest interessat, el funcionari signarà en nom seu. De manera que sempre que es vulgui fer l'actuació per sistemes electrònics, per tramitació digital, el funcionari habilitat posarà a disposició la seva signatura perquè així pugui ser, si és el cas que no té identificació i signatura electrònica a l'interessat. Més particularitats que regulem en el Decret 76 respecte als sistemes d'identificació i signatura, en aquest cas, de com han d'identificar-se i signar els representants de les persones interessades. Sabeu, podem actuar a través de representació i aquests representants tenen també els seus propis mecanismes d'identificar i signar, que poden tenir incorporat la seva representació dintre d'aquests sistemes. Per exemple, seria el sistema de signatura electrònica basada en el certificat qualificat de representació. És aquell certificat qualificat que incorpora un atribut que diu que jo soc representant, per exemple, d'una empresa o d'un client. Per tant, aquest sistema és un sistema vàlid per identificar i signar amb aquest atribut propi, però també habilitem que el representant pugui signar, identificar-se amb els seus sistemes propis, com per exemple amb l'IDCAT mòbil, incorporant en el procés, en el procediment administratiu que vulgui iniciar, doncs incorporant l'acreditació suficient de la representació d'acord amb el que diu l'article 6 de la llei de procediment administratiu. Per tant, on han d'acreditar-ho a través del portal de representació, del registre de representants, o bé aportant la documentació acreditativa d'aquesta representació. Més particularitats que regulem. El registre previ. No? Ja us ha avançat la Montse que la llei permet identificar-nos i signar a través de sistemes basats en un registre previ. Seria, per exemple, el registre previ que nosaltres utilitzem per a l'IDCAT mòbil, com després ens explicarà la Montse, és el registre de tractament de dades de la seu electrònic o el que és més comúment conegut per tots com la base de dades de la seu. És aquest registre previ que ens servirà per donar d'alta als ciutadans i que el sistema va a buscar la seva identitat en aquest registre per poder nosaltres després poder incorporar la signatura en aquell tràmit o en aquella actuació. Aquest registre previ, a més, és un registre que ens identifica en tots els tràmits de l'administració de la Generalitat i del seu sector públic. També hem de tenir en compte que podem habilitar altres registres d'usuaris, però sempre caldrà tenir aquest informe previ de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya que ens donarà aquesta certificació de la seguretat respecte al contingut i l'autenticació que es faci per poder després tenir un resultat de la signatura amb un nivell de seguretat o un altre, si és que determinem aquest contingut. Vale. Respecte als empleats públics, el Decret 76 determina que haurem d'incorporar sistemes en les eines de tramitació electrònica, haurem d'incorporar sistemes que estiguin basats en sistemes no criptogràfics i de segell i en segell electrònic. I també, si s'escau, que puguem, en els nostres tramitadors, incorporar aquests codis segurs de verificació, aquests segells electrònics, en el cas que siguin automatitzats. Quins són aquests sistemes no criptogràfics? Per exemple, hi ha alguns serveis a l'Administració de la Generalitat, com per exemple l'ATC, o em sembla que el Departament de Justícia també té un sistema d'informació que ho incorpora. És un sistema on tu accedeixes al sistema de tramitació a través del teu usuari i contrasenya, per exemple, el d'ATRI, si és el cas, fas l'acte administratiu i el propi sistema recull aquesta identitat i signa l'actuació amb un segell electrònic. Això és un sistema, un mecanisme bastant senzill, que ens permet no tenir que anar tots amb la TCAT a signar l'acte administratiu, sinó que es recull aquesta autenticació i aquesta identificació en l'inici del servei i embolcalla el document i la informació de la persona que ha signat, que es considera signada, que és la que s'ha identificat en l'inici de l'accés, i es considerarà sempre signada per l'empleat públic, d'acord amb el que dèiem ara,
el que obliga la llei 40. També preveu el decret 76 aquest procediment, com hem dit, per poder realitzar o actuar a través de certificats qualificats anonimitzats amb aquestes raons de seguretat pública que al·legàvem, no? I, en tot cas, amb aquest informe previ que farà l'òrgan competent en administració digital. I com regularem els sistemes d'identificació i signatura electrònica a nivell organitzatiu? Com farem aquesta tasca de transversalitzar i de coordinar aquesta matèria perquè tots els departaments i els ens del sector públic puguin utilitzar o puguin fer ús de les mateixes sistemes en les mateixes condicions? Doncs tenim tres mecanismes, tres instruments organitzatius. Tenim el catàleg dels sistemes d'identificació i signatura, que ens explicarà la Montse. Tenim també la guia d'ús dels sistemes d'identificació i signatura, que també us explicarem, aprovada també els dos documents per ordre en aquest últim any. I després tenim els sistemes, la instrucció que ha d'aprovar la guia d'ús o la manera d'utilitzar els sistemes d'identificació i signatura per part dels empleats públics, que el tenim encara per aprovar, però el tenim en construcció i properament també el publicarem. Sí. Passo la paraula a la Montse, que us explica el catàleg. Buenas, ja torno a estar aquí. I passem a explicar-vos una mica el catàleg dels sistemes d'identificació i signatura. Aquest catàleg, com us ha avançat la Ruth, és un instrument organitzatiu necessari, absolutament necessari per al desplegament i la implantació dels serveis d'identificació i signatura electrònica a l'administració de la Generalitat. Aquest catàleg forma part d'aquests instruments, els quals, un cop aprovats, d'acord amb el decret 76/2020, deroguen a l'antic PICE, on es reproduïen o on es recollien aquests sistemes d'identificació i signatura que admetia l'administració de la Generalitat de Catalunya. Doncs bé, aquest catàleg de sistemes d'identificació i signatura electrònica ha estat aprovat a través de l'ordre de vicepresidència del seu moment, 93/2022, de 28 d'abril. Aquest catàleg s'adapta al RIDAS perfectament, aprova els sistemes d'identificació i signatura electrònica que s'admeten per tramitar amb l'administració de la Generalitat de Catalunya. Aquest catàleg estableix que els sistemes es determinen en funció del subjecte, del grau de seguretat que necessiti el tràmit i del resultat del judici de proporcionalitat d'aquest sistema basat en la proporcionalitat establerta en la normativa reguladora de protecció de dades de caràcter personal. En l'àmbit subjectiu d'aquest catàleg s'estableix en els departaments de la Generalitat, els organismes públics i entitats de dret públic vinculats o dependents de l'administració de la Generalitat i els consorcis adscrits a la Generalitat. Com actualitzarem aquest catàleg? Aquest catàleg és bàsic per donar transparència a tots els sistemes d'identificació i signatura que admet la Generalitat de Catalunya. És bàsic perquè els ciutadans o les persones interessades puguin saber quins sistemes poden emprar o tenen dret a emprar per relacionar-se amb l'administració de la Generalitat de Catalunya. En aquest catàleg es regula, es llista tots aquells sistemes d'identificació i signatura admesos per signar persones físiques, per signar persones físiques en nom de persones jurídiques, per signar persones jurídiques, per signar els propis òrgans de l'administració, etc. En aquest catàleg és un llistat de tots aquests sistemes que s'admet per relacionar-se tant des de la persona interessada amb l'administració de la Generalitat com de l'administració de la Generalitat amb la persona interessada. I aquest catàleg també preveu, en aquesta ordre per al qual s'aprova, es preveu que l'actualització d'aquest catàleg es farà a través d'una publicació a la seu electrònica de l'administració de la Generalitat, perquè, com sabem, aquests sistemes poden avançar molt més ràpid que la pròpia elaboració d'una ordre de modificació d'aquesta ordre que aprovi el catàleg. Per tant, es va habilitar que l'actualització d'aquest catàleg es fes a través d'una publicació a la seu electrònica de l'administració de la Generalitat. Us he deixat en la presentació linkat una pàgina informativa d'aquest catàleg amb l'ordre en la qual es recullen tots
els sistemes d'identificació i signatura que admet la Generalitat per relacionar-se amb ella. A continuació, bueno, us llisto aquí el quadre que apareix en l'ordre, que aprova el catàleg, i a continuació la Ruth us explicarà la guia d'ús per emprar aquest o per determinar aquests sistemes d'identificació i signatura en cadascun dels tràmits que es creïn o els serveis digitals que es creïn i accepti la Generalitat per relacionar-se. Tenim el catàleg aprovat, tenim el catàleg publicat. Aquest catàleg és aquella primera part del PICE, com dèiem, no? Del protocol d'identificació i signatura, que llistava els sistemes que posem a disposició de la ciutadania. I el que fem amb aquesta guia és aquesta última part que teníem en el PICE, que el que determinava era com implementar-ho. Sabem quins són els que posem a disposició, però com els implementem, en quins tràmits. En quins tràmits podem fer servir un IDCAT mòbil, en quins tràmits podem fer servir altres sistemes de clau concertada o en quins sistemes podem fer servir, hem de fer servir o volem que la ciutadania faci servir un certificat qualificat com pot ser el DNI o l'IDCAT. En aquest sentit, aprovem la guia per poder regular aquests aspectes tant d'aspectes tècnics i organitzatius per poder implementar-ho. L'àmbit subjectiu, com deia la Montse, és exactament igual. Obeeix en l'àmbit subjectiu que tenim dintre del decret 76 i, per tant, són tots els departaments, els organismes i entitats de dret públic o vinculats o dependents i els consorcis adscrits. I el que determinem és que la guia haurem d'anar cada 2 anys actualitzant-la, perquè sabem que evolucionen els sistemes d'identificació i signatura tan ràpid que encara que ho estem redactant i quan hem acabat de redactar-ho, ho hem de tornar a revisar una última vegada perquè segur que ho hem de tornar a actualitzar d'acord amb nous criteris, amb nous sistemes que ens han anat implementant. Respecte a la guia. La guia és molt simple. Us en recordeu a l'anterior, si ho teniu en ment, l'anterior protocol d'identificació i signatura, que teníem diferents nivells de seguretat en funció d'una ficció jurídica que havíem establert, que era que cada tràmit tenia un nivell de seguretat diferent. Això ja no existeix. En l'àmbit de la Generalitat de Catalunya tenim 2 criteris molt senzills per utilitzar els sistemes d'identificació i signatura. El primer, que s'han d'admetre sempre, i això no és un requeriment de la Generalitat de Catalunya, sinó com ens ha apuntat la Montse, és una obligació que esdevé de la Llei de Procediment Administratiu i del Reglament Europeu, doncs hem d'admetre sempre i en tot cas els sistemes d'identificació del 9.2 i del 10.2. Per tant, tots aquests certificats, qualificats, tots els sistemes de signatura qualificada o avançada basada en certificats o en segells electrònics, han d'admetre's sempre i no podem renunciar-hi. Qualsevol tràmit que es posi en marxa, per més fàcil que es vulgui fer, sempre ha d'incorporar la previsió que es pugui signar amb aquest tipus de certificats, amb aquests sistemes que, com diem, estan en el 9.2 i en el 10.2 de la Llei de Procediment. I un altre criteri molt senzill. La resta de sistemes d'identificació que tenim en el catàleg, que ens ha comentat la Montse i que podreu veure, es poden fer servir per a qualsevol actuació. Aquí no hi ha limitació. D'entrada, el criteri general és que tot el que hem posat a l'administració de la Generalitat a disposició de la ciutadania perquè s'identifiqui i signi a les seves actuacions és suficientment segur per a fer qualsevol actuació. Però, com sabeu, sempre hi ha alguna excepció. Primer, cal que hi hagin excepcions, les excepcions que s'hagin de determinar, s'estableixin mitjançant la norma sectorial o la norma reguladora del tràmit. És a dir, aquesta potestat l'hem de poder exercir a través de la norma sectorial. Per què? Perquè el ciutadà ha de saber, quan ha de fer un tràmit, quina és la normativa que li regula, amb quins sistemes s'haurà d'identificar i signar. El que volem evitar és que, ja sabeu, les subvencions, no? Posem en marxa una subvenció, no diem res a l'ordre que regula la subvenció i, sorpresa, quan anem a fer el tràmit, doncs em demana un certificat, però jo tenia l'IDCAT mòbil. Em demana l'IDCAT mòbil, però jo no tinc un certificat. Ja sabeu com funciona a vegades per donar la màxima garantia i que el ciutadà pugui preveure en cada actuació què necessitarà, quin sistema necessitarà. El que demanem és que si hi ha una limitació s'estableixi específicament a la norma que regula el procediment o el tràmit. I aquesta excepció d'estar basada en una valoració respecte als criteris de risc, tant jurídic com de ciberseguretat o com a de protecció de dades. És a dir, hem de fonamentar
el per què ens sembla que aquell sistema que hem posat a disposició de la ciutadania no és prou segur. Bé, perquè jo tinc una actuació determinada que té un risc jurídic elevat. Imaginem-nos, no?, una contractació amb un IDCAT mòbil, doncs segurament podem preveure aquest criteri, aquest element de risc jurídic pel qual em faria, doncs, activar aquesta excepcionalitat limitant l'ús de l'IDCAT mòbil, però cal fer aquesta reflexió prèvia. I, evidentment, i reiterem, per si no ha quedat prou clar, doncs que no es podrà mai limitar els serveis dels sistemes basats en certificats qualificats i, per tant, tant els d'assignatura com els de segell electrònic i, per tant, la limitació obeeix única i exclusivament aquells sistemes que no estiguin inclosos en el 9.2 o en el 10.2. Per tant, importantíssim, si hi ha una norma que ja ho ha determinat i, en tot cas, si es vol limitar, s'haurà de fer mitjançant aquesta norma. I molt important, l'avaluació d'aquesta consideració respecte que el criteri en el risc doncs, té un fonament jurídic, té un fonament a nivell de seguretat o que aquella actuació, quan la realitzarem, permetrà l'accés a dades de categoria especial i, per tant, posaria en risc l'accessibilitat a les dades de caràcter personal de les persones interessades. D'acord? Per tant, reflexió prèvia. És potestatiu, podré limitar-ho, però cal fer una revisió acurada per poder fer-ho correctament i per poder fer-ho, sobretot, homogeni, que els criteris els puguem compartir i els puguem determinar de manera corporativa. Com farem aquesta limitació? Doncs a l'òrgan competent en el tràmit, doncs, deixarà constatarà aquesta concurrència d'algun dels supòsits d'excepció dintre de l'expedient, bé, si ha de fer una ordre que reguli el procediment determinat o una resolució que ho determini, determinarà l'excepcionalitat d'aquesta norma amb aquest, incloent aquest anàlisi de riscos, per tant, justificarem doncs, que fem una limitació als drets del ciutadà a utilitzar tots els sistemes perquè hi ha aquest risc, es traslladarà a la Direcció General d'Administració Digital, competent amb l'establiment dels criteris interns, no? d'usabilitat interna d'implementació dels sistemes, que aprovarà d'alguna manera, no seria la figura de l'aprovació, sinó que el que faria és validar doncs, que obeeix els criteris corporatius respecte a les limitacions i es podrà, per tant, recollir aquesta actuació que la posarem, diguem, en una base de dades per saber exactament quina limitació i en quins casos estan fent ús d'aquestes restriccions. Respecte als sistemes, aquesta instrucció que havia de determinar els sistemes d'identificació i signatura electrònica que posem a disposició dels empleats públics, no? Ja ho he comentat, la tenim en construcció i, per tant, doncs, d'alguna manera serà tan simple com en la guia dels sistemes d'identificació de cara a la ciutadania. Aquesta instrucció el que dirà és que s'admetran tots els sistemes que ja tenim a disposició, aquests que hem comentat abans, i també regularà els sistemes no criptogràfics, les condicions i garanties que hauran de recollir aquests sistemes no criptogràfics per a la signatura de les actuacions administratives. I fins aquí la part més teòrica. Doncs seguim amb la Montse Canyameras, que ens explicarà els sistemes de clau concertada de l'Administració de la Generalitat. Perdona, Ruth, és que hem fet un canvi en el guió. Vale. Hem fet un canvi perquè hi ha moltes preguntes de l'àmbit jurídic. Val? I aleshores hem pensat, n'hi ha algunes que s'han anat responent, però altres no. I aleshores hem pensat fer una parada, mirar de respondre les preguntes de l'àmbit jurídic i a continuació passar amb la part de la Montse Canyameras de l'IDCAT mòbil. Perfecte. Vale, aleshores, a veure, han sortit dubtes relacionats amb el que és la signatura de l'empleat públic. Bàsicament dues coses. Si la signatura com a empleat públic ha de mostrar les dades del DNI, de l'empleat, i la segona sobre la TCAT-P, o sigui, la TCAT física i la TCAT de programari, que bàsicament la pregunta és si el nivell de seguretat és igual o no i si es continuen emetent TCATs físiques o quina o ara tot ha de ser TCAT de programari. Respondió? Respecte a la primera era... El tema del DNI. Bueno, és el temazo. És la pregunta recurrent i realment no podrem... els criteris no són per part nostra, a nivell de criteris corporatius de la Generalitat. Respecte a aquest tema, com deia,
Dintre de la norma tècnica que regula els certificats qualificats de l'Estat, també és potestatiu de cada estat membre disposar quins són els atributs que s'incorporen en aquests certificats qualificats. I l'Estat espanyol el que ha incorporat és que un d'aquests atributs obligatori i necessari és el DNI de la persona que signa de l'empleat públic en aquest cas. D'acord? Hi ha un dictamen que ha fet la PDeCAT en aquest sentit, doncs establint la legalitat respecte a la incorporació, perquè està evidentment incorporat, ha estat regulat a la llei 6/2020 i també, com dèiem, a la norma tècnica, com un atribut necessari. Per tant, sí o sí els nostres certificats, com en el nostre DNI, ha d'incorporar aquesta dada. I el que sí que demana la PDeCAT és intentar, en el màxim de possible, doncs, que no es visualitzi així com directament. És a dir, que intentem aplicar actuacions que permetin amagar aquest atribut. Amagar vol dir que l'amaguem, però que cal sortir. És a dir, cal que estigui sempre incorporat. Sempre que fem una assignatura amb certificat qualificat, viatjarà aquest atribut dintre del document. El que sí que hem previst, per exemple, és que amb un evolutiu que vam fer amb les còpies autèntiques, quan jo signo un acte administratiu amb el meu certificat qualificat i el passo a còpia autèntica, hem tret l'atribut de DNI amb la visualització inicial del document de còpia autèntica. Però si anem a les propietats del document, allà quedarà signat. Per tant, ha de sortir? Sí. Estem intentant minimitzar l'impacte perquè no es visualitzi de manera tan fàcil? També. D'acord? Però és una obligació legal que està establerta a la llei 6/2020 i també, com dèiem, a les normes tècniques per emetre certificats qualificats. Si el traiem, el Consorci AOC no podrà complir amb els criteris o amb els protocols de certificació de les identitats. Molt bé. I l'altre era sobre les TCATs i TCATs B. Penseu que la Montse Canyameres té ben bé mitja hora de presentació i ara tenim com uns 8 minuts per anar resolent consultes. Ho dic perquè intentem anar àgils, si no, no ens donarà temps a tot. L'altre tema que hi havia és el TCAT B, TCAT certificat. Sí. Sí. Se'm sent, no? Sí. Sí. Bueno, la diferència al nivell de seguretat de la TCAT B i de la TCAT certificat és el que us hem anat avançant quan definíem els certificats, no? En aquest cas, la TCAT-P és un certificat de programari i està instal·lat en el nostre ordinador i el seu nivell és un nivell, és una assignatura electrònica basada en un mecanisme avançat o en una assignatura avançada de... una assignatura avançada, és a dir, el seu nivell és un nivell mig de seguretat. I en quant a la TCAT normal, la TCAT amb una targeta física, la que posem a dintre l'ordinador i la podem treure i posar, etcètera, té un nivell qualificat o alt de seguretat. Aquesta és la diferència. I si la Generalitat de Catalunya està tenint la tendència a donar TCATs-P o TCATs o es vol tirar cap a un cantó o cap a un altre, doncs en principi la tendència que es recomana és que cada cop es vagin generant més TCATs-P en lloc de TCATs per una qüestió econòmica, perquè hi ha impossibilitat de materials. I en base al fet de que les actuacions o la majoria d'actuacions que fem els empleats públics ens és suficient fer-les o signar-les amb un certificat amb un nivell avançat de seguretat. Tots aquells, evidentment, que necessiten un nivell alt de seguretat, aquells que es determini que necessiten un nivell alt de seguretat per signar-los, evidentment se'ls emetrà o se'ls emet un TCAT certificat. Molt bé, moltes gràcies, Montse. Hi ha altres preguntes sobre el Codi Segur de Verificació. La Montse Moreno pregunta que en una convocatòria hem demanat documents d'acreditació. Aquests documents sobre la presidència en un Consell Comarcal, aquests documents venen com còpies autèntiques, però no s'ha pogut fer una comprovació, no contenien el web per mirar-ho. I els llocs que s'han trobat no coneixen el Codi Segur de Verificació. I en algun cas arribava a ensenyar el document,
però el propi sistema indicava que l'assignatura no era vàlida. Més que pregunta, és que posa en dubte que moltes vegades no, el Codi Segur de Verificació no permet fer aquesta comprovació que s'hauria de fer. Sí, em sentiu? Hola? Ara. Hola, em sentiu? Vale. Dos qüestions. Respecte a lo de l'assignatura avançada i qualificada, també una consideració que entenem que és important assenyalar. Si la llei de procediment administratiu ens obliga a admetre les assignatures avançades de la ciutadania, perquè així ho estableix el reglament EIDAS, evidentment hem d'aplicar el mateix criteri per analogia a les nostres actuacions administratives. Sí, regula el reglament europeu que hem d'admetre sí o sí les assignatures avançades de la ciutadania, també haurem d'admetre a la resta d'assignatures avançades quan les realitza l'empleat públic. Per tant, és un sistema que és interoperable i ha d'estar admès per part de qualsevol administració pública. Això, per una banda, que també és veritat que a la TKP ens dona mobilitat, que a part de la qüestió econòmica, no, que deia la Montse, doncs cada vegada la fem servir més, perquè ens permet, no, fer signatura en mobilitat, en el mòbil, a través de les tablets, etcètera, etcètera, i sobretot en els alts càrrecs, doncs és una signatura que ens dona, doncs, molta usabilitat. I jo penso que a nivell de seguretat, bueno, com deia la Montse, no, que deia en l'avançada, es genera la signatura d'una altra manera, però l'autenticació està basada en un certificat qualificat. Per tant, identifica de la mateixa manera, però el fet que es produeixi dintre d'un programari o a través d'un sistema que està instal·lat en el nostre ordinador, doncs fa que hi hagi una pèrdua de seguretat respecte a com es generen les signatures amb un certificat qualificat a través de la TCAT, no? Que el tenim sempre en la nostra possessió. Bàsicament, aquesta és la diferència a nivell d'usabilitat, però sobretot tenir en compte que el reglament EIDAS dona el mateix valor i ens obliga a admetre tots dos tipus de signatura electrònica. Per tant, el que dèiem, per analogia, en els actes administratius, quan nosaltres incorporem en la instrucció aquest criteri, serà exactament aquest. Hem d'admetre sempre i, a no ser que hi hagi alguna actuació concreta, perquè hi ha una llei, imaginem-nos, no? La llei de contractes que digui no, tot ha de ser per certificat qualificat. Tota la signatura s'ha de generar amb sistemes de certificat qualificat. Doncs seria aquesta la diferenciació. I respecte als TCBs, exactament, això és una qüestió que cada administració ha de tenir al dia. També pot passar que quan tu generes el TCB tingui una caducitat limitada i quan vas a fer la comprovació hagi caducat el termini d'accessibilitat d'aquest segell. O s'hagi caducat el segell, que també ens passa, amb la TCAT, quan la canviem o se'ns caduca, anem a visualitzar-la i diu no vàlida. Això no vol dir que el document no sigui vàlid. Això vol dir que no es pot comprovar la validesa. Són dues coses diferents. Hi ha una altra pregunta relacionada del Jaume Biguetà. Diu, com encaixa el fet que no tots els documents administratius hagin d'anar signats amb el fet que per fer una còpia autèntica el document administratiu hagi d'estar signat electrònicament? Entenc que quan ens trobem amb un document, el destinatari del qual sigui, per exemple, un ciutadà, caldrà signar el document, encara que pel tipus de document no calgui, per tal de poder fer-ne una còpia autèntica. O simplement no cal fer una còpia autèntica. Si has de fer una còpia autèntica, primer hem de valorar, és a dir, si el document administratiu no cal que vagi signat, potser no cal fer una còpia autèntica, perquè la signatura el que fa és acreditar el contingut. Llavors, si el que tu has de fer és un acte administratiu, evidentment ha d'anar signat i, per tant, podràs fer la còpia autèntica. Però si tu el que vols és fer l'autenticació d'un document administratiu que no incorpora una còpia autèntica, no ho podrem fer, efectivament. Haurem de signar-lo, encara que no sigui un requisit obligatori per a aquella actuació, haurem de signar-lo i fer la còpia autèntica. Però, aleshores, si no és necessària la signatura, tampoc entenc la pròpia importància de l'acte administratiu, no, bueno, en aquest cas no seria un acte administratiu, sinó requereix signatura, seria un document administratiu, per tant no caldria tampoc l'emissió de la conversió en còpia autèntica d'aquest document. Si s'ha de lliurar en paper, suposo que si s'ha de lliurar en paper, doncs s'haurà d'incloure. Val. Si us sembla, fem una última pregunta. N'hi ha més, però com que ara participarà la Montse Canyameres,
Montse i Ruth, si vosaltres poguéssiu anar responent algunes de les preguntes per xat, i ara, en tot cas, n'hi ha una que és sobre l'àmbit subjectiu, no? Que diu que tots aquests requeriments només afecten a les administracions públiques o també a les entitats del sector públic, en concret a les fundacions del sector públic. I l'altra és relacionada, perquè és en relació al catàleg dels sistemes d'identificació i signatura, diu no inclou a les fundacions privades del sector públic. O sigui, la pregunta és si tot això que estem explicant afecta també a les fundacions privades del sector públic. Respecte a les fundacions i a l'àmbit subjectiu d'aplicació de totes aquestes qüestions que hem comentat, la pròpia llei 39, en l'article 3, ja defineix què considera administració pública i en el nostre decret vam fer diguem, el paral·lelisme en aquest àmbit subjectiu que regula la llei 39. Les obligacions de la llei 39 són la major part d'elles respecte a les administracions públiques i les fundacions no estarien incloses. En el mateix sentit, quan vam recollir aquest àmbit subjectiu del decret 76, vam fer aquest paral·lelisme. Què considera la llei de procediment, que és una administració pública i, per tant, impacta tots els requeriments i totes les disposicions relatives a les administracions públiques, inclosa la identificació de signatura electrònica, i quines estarien fora d'aquest àmbit d'aplicació. Per tant, l'article 2.2 del decret 76 regula aquest altre sector públic que no queda directament impactat o que té les obligacions directes d'aquest decret i de la llei, en tant que no és administració pública. No dic que no sigui administració pública, sinó que no és administració pública en el sentit que determina la llei, però que sí que en el moment en què estan fent ús dels serveis d'identificació electrònica de la Generalitat, en el moment en què demanen doncs un servei d'aquest tipus o una aplicació que es requereixi doncs, ser identificat i signat amb els serveis corporatius de la Generalitat, sí podrien, evidentment, haurien de complir amb els mateixos criteris i els mateixos requeriments que estem comentant avui. Molt bé, moltes gràcies, Ruth. Doncs fem això, si us sembla. Mireu a veure si podem contestar el màxim de preguntes possibles. Si en queda alguna, la deixem pel final. I ara donaríem pas ja a la Montse Canyameres, que la seva part també és molt interessant, relacionada amb l'IDCAP mòbil, una mica tota l'evolució i els sistemes de com sol·licitar-ho. I, per tant, passem la paraula ara a la Montse Canyameres. Montse, endavant. Bon dia, intento compartir ara. A veure... Val. Confirmeu que ho veieu en mode presentació? Sí. Perfecte. Val, doncs, jo començaré explicant-vos el sistema, diguem, de clau concertada de l'Administració de la Generalitat que ens proporciona el Consorci d'Administració Oberta. Com ha explicat abans la Ruth, nosaltres doncs, som el tractament, no? El tractament de registre previ, és a dir, les d'altes que es fan amb aquest sistema doncs, les custodiem des de la Generalitat. I doncs, com ha explicat també no, la Montse i la Ruth, és un dels sistemes que s'inclouen en el catàleg d'identificació i signatura, pel qual doncs, el procediment de la identificació no, en el marc del procediment administratiu i en la sol·licitud i relació diguem, digital dels ciutadans amb l'administració de la Generalitat doncs, es pot utilitzar i, de fet, bueno, diríem que és el sistema, diguem, no diré preferent, però sí majoritari. No? Llavors, quina és, diguem, la cronologia de l'IDCAT mòbil i com hem arribat, diguem, al dia d'avui, no? Doncs, diguem, a donar cobertura al màxim o possibilitat que el màxim de persones puguin utilitzar aquest sistema. El registre en línia, que només es podia fer amb DNI i amb targeta de la targeta sanitària, va començar el 2016, d'acord? Durant aquests 4 anys, és a dir, aquest sistema que es podia, diguem, donar d'alta presencialment sempre, pel que era, diguem, el registre en línia, doncs es podia, diguem, fer en modalitat d'autoconsum des del web de l'IDCAT mòbil.cat, quedaven exclosos el que eren estrangers que tenien el número d'identificació per estrangers, els catalans a l'exterior i funcionaris que tenien MUFAC. Hi ha com sabeu, durant la pandèmia, hi ha un abans i un després, i és el moment en el qual doncs, hi ha una explosió no? i una, diguem, la necessitat no? de poder facilitar la identificació i l'accés a l'administració per la via digital, tenint en compte que es van tancar doncs,
es van tancar doncs, tots els serveis d'atenció doncs, presencial, hi ha una evolució del sistema. No? I una mica l'objectiu de la meva intervenció doncs, és poder-vos explicar aquestes novetats que nosaltres doncs, les tenim molt interioritzades, però que no tenim la seguretat doncs, que estiguin, diguem, que tothom, diguem, que estiguin a l'abast de tothom els que hauríeu de saber, no? I que configureu doncs, tràmits o que necessiteu doncs, aquesta informació en relació doncs, a la identificació digital a través de la qual doncs, els ciutadans poden establir la seva relació amb l'administració de la Generalitat. Llavors, durant aquests tres mesos, no? de l'abril al juny del 2020, que doncs, com sabeu, doncs, fa tres anys no? que ens van tancar a casa no? amb el confinament, doncs, de seguida es van habilitar noves opcions per poder-se registrar i poder obtenir l'IDCAT mòbil que anaven, diguem, ampliant l'abast del sistema d'identificació del registre previ, d'acord? Llavors, a l'abril es va incloure dintre del registre en línia aquelles persones no, que podien tenir una targeta d'identificació per a estrangers més la targeta sanitària. En aquest cas, doncs, continuaven quedant exclosos no? les persones residents europees no? de països de la Unió Europea, persones extracomunitària que no tenien, diguem, aquesta targeta, els catalans a l'exterior i els funcionaris amb UFACE. Al maig s'habilita el registre per persones amb DNI TIE més, a part, diguem, de la targeta sanitària, doncs, doncs formar part, diguem, de UFACE, que és la mútua no? dels funcionaris de l'administració de l'Estat, que també presten, doncs, que poden, no? prestar serveis a Catalunya. I a partir del juny del 2020 s'habilita el registre amb videoidentificació. En aquesta primera fase del registre de videoidentificació continuaven quedant, diguem, exclosos a les persones extracomunitàries que no tenien TIE i als catalans de l'exterior doncs, que estaven, diguem, doncs, que només tenien passaport, no? No tenien, diguem, doncs, ni un DNI, que no tenien DNI, bàsicament, no? Llavors, a partir d'aquí, es va estar treballant per, a partir del febrer del 2022, activar un flux dintre del que era el registre amb videoidentificació per obtenir l'IDCAT mòbil, doncs que també s'ampliés, diguem, als estrangers no residents que no tenien ni idea i que es podia fer amb identificació. És a dir, es pot obtenir un IDCAT mòbil de forma digital, no? O, diguem, per mètodes digitals i de forma, diguem, remota només amb un passaport. No? De tal manera que del 2016, passant, diguem, per l'època pandèmia, més l'època postpandèmia, podem dir que l'IDCAT mòbil està a l'abast doncs, de qualsevol persona que necessiti relacionar-se digitalment amb la Generalitat de Catalunya. En aquest sentit, bueno, fer-vos una mica no, el recorregut de quin ha sigut doncs, l'ús, no, tant des del punt de vista d'altres d'usuaris com d'operacions fetes. Això, doncs, la font d'informació són els indicadors no, que publica el Consorci CAOC, i que en el material doncs, tindreu accés a aquests indicadors que publica no, el Consorci. I com podeu veure, doncs, coincideix una mica no, amb l'evolució de la cronologia del sistema amb el que ha anat passant diguem, al llarg d'aquests últims 8 anys. No? És a dir, quan s'activa el sistema, doncs, bueno, és un ús doncs, relativament, doncs, va augmentant no, any rere any, però tenim un punt no, de pic d'explosió que coincideix doncs, amb el 2020. No? A partir d'aquí continua havent-hi un creixement important en el que és l'ús no, de l'IDCAT mòbil, molt diguem, propiciat no, doncs, per la pròpia diguem, digitalització de l'administració. Que com dèiem, doncs, actualment i gràcies doncs, a la publicació també doncs, del catàleg i de la guia, qualsevol tràmit es pot diguem, configurar amb IDCAT mòbil. No? I després, bueno, com explicava la Ruth, doncs, hi ha d'haver-hi doncs, excepcions que podrien exceptuar-ne dues, però en principi doncs, a qualsevol tràmit de la Generalitat s'hauria de poder diguem, accedir amb IDCAT mòbil. No? Llavors, que un altre diguem, indicador interessant és veure diguem, les operacions fetes no? amb l'IDCAT mòbil. És a dir, si bé no, l'alta d'usuaris, un cop passat el pic de la pandèmia, doncs, continua creixent, però no de la mateixa manera com va créixer el 2020, sí que veiem que l'ús del sistema doncs, creix exponencialment. D'acord? És a dir, a partir del 2020 es duplica no? de manera exponencial l'ús de les operacions que es fan amb l'IDCAT mòbil. No? Llavors,
novetats en el sistema. Com que diguem, les formes d'obtenir l'IDCAT mòbil per via, diguem, digital, doncs són múltiples. Amb el Consorci hem estat treballant que l'accés, diguem, a l'IDCAT mòbil fos diferent. De tota manera que quan entres, diguem, a obtenir-lo, no?, a l'IDCATmòbil.cat, el primer que ens trobem, doncs, és un assistent que, diguem, et dona les diferents opcions que per les quals, doncs, es facilita de forma digital l'obtenció d'aquest identificador digital, val? De l'IDCAT mòbil. No? Quan entres, doncs, et dona, diguem, les diferents opcions i tens un assistent que et va guiant en funció de quina és la documentació de la qual, doncs, la persona que necessita donar-se d'alta, doncs, disposa. No? Llavors, com us explicava, no? Per autoconsum vol dir de manera immediata, no? Les persones que tenen un DNI o una TIE, és a dir, una targeta d'identificador d'estrangers, més una targeta sanitària, no? La nostra targeta sanitària, no? La mesa pel CatSalut, o bé, doncs, és funcionari de l'Estat i la seva cobertura sanitària, doncs, és a través de MOFACE, en funció, diguem, d'aquesta documentació que tingui, doncs pot, no?, donar-se d'alta d'una manera o d'una altra, no? És a dir, de forma automàtica pots obtenir un IDCAT mòbil si tens un DNI i una targeta sanitària del CatSalut o bé de MOFACE, o si tens una TIE, és a dir, un suport físic, no?, on es recull el número d'identificador d'estrangers i, doncs, el mateix, doncs, disposes d'una targeta sanitària del CatSalut o bé, doncs, de la mútua de MOFACE. En el cas de que no es tingui cap d'aquesta documentació, doncs és quan entra en joc, diguem, la bioidentificació. Qui pot obtenir la bioidentificació? Un resident de la Unió Europea, de l'espai Schengen, que disposi d'un número d'identificador d'estranger, d'acord? O bé un estranger no resident que no tingui ni un DNI ni un NI, és a dir, però que tingui un passaport. A partir d'aquí, doncs, s'accedeix a dos, diguem, dos fluxes diferents, però que permeten obtenir l'IDCAT mòbil a través d'un sistema de bioidentificació. Dir-vos, doncs, que aquest, diguem, sistema que es va, doncs, implementar durant la pandèmia, doncs, com dèiem, per la necessitat que hi havia i que posteriorment, doncs, s'ha sofisticat, compta, diguem, doncs, d'aquí, doncs, es va fer, diguem, una anàlisi, no?, de protecció de dades, l'Agència de Ciberseguretat, doncs, també ha fet seguiment del sistema i podem dir, doncs, que és un sistema que a dia d'avui, doncs, compleix amb bona part de les garanties, no? De fet, a nivell de què seria l'obtenció de l'IDCAT mòbil per aquesta via, doncs és com si ho fessis d'alguna manera presencialment. Val? En aquest cas, què és el que ha de fer, doncs, el ciutadà que vulgui donar-se d'alta, doncs, perquè vulgui obtenir o que tingui, diguem, les condicions per obtenir l'IDCAT mòbil per identificació? Doncs, bueno, es compleixen tots aquests criteris, no? És a dir, hi ha una acceptació de les condicions d'ús i hi ha un registre previ, es verifica, no?, a través d'un enllaç que se li envia al seu correu electrònic, doncs es verifica el correu, no?, i en aquest correu, doncs, pot accedir a l'enllaç que l'ajuda a iniciar el procés d'identificació. A partir d'aquí, doncs, hi ha un segon factor, no?, que és es verifica, no?, la identitat amb un enviament a l'SMS al seu telèfon mòbil i a partir d'allà, doncs, pot accedir a través del mòbil a l'inici del que seria, doncs, aquesta bioidentificació, que consisteix en que el ciutadà, doncs, presenta, no?, escaneix el seu document d'identitat, es fa una fotografia, es fa un selfie davant de l'aplicació, que aquesta selfie, doncs, es coteja amb la foto del document que ha utilitzat per validar la seva identificació. També, doncs, aquest selfie es valida amb un vídeo que ha de fer, doncs, aquesta persona, seguint, diguem, les instruccions de la identificació i que a la vegada, doncs, aquest vídeo serveix, doncs, per doncs, garantir, no?, és la prova de vida, no?, doncs, que aquesta persona, doncs, no és ni un robot ni és allò, diguem, un tros de cartró que estan allà davant, no?, allò intentant obtenir una identitat digital, no? És a dir, se li fa unes preguntes, ha de fer uns moviments, que això, doncs, bueno, com veureu ara, doncs, es verifica tota aquesta, diguem, tot aquest procés que fa aquesta persona, no? I finalment, doncs, això, no?, se li fa aquesta selfie i respon aquestes preguntes, doncs, com a mostra de la prova de vida, no? Llavors, aquesta, diguem, un cop per això finalitza el procés, aquest vídeo, no?, i aquesta, diguem, aquesta informació, doncs, que s'ha recollit en el sistema, se'n va cap a una
Hi ha un back office on els fa de forma automatitzada, es verifica el document d'identitat que ha lliurat, que pot ser doncs, això el DNI, una TIA, un passaport, es verifica no, la identitat, es confronta, com us deia, no, la foto que s'ha fet, la foto diguem, del document d'identitat amb una selfie que es fa al llarg del procés, també doncs, aquesta selfie doncs, també es coteja amb el vídeo d'aquesta persona i finalment doncs, es verifica també doncs, que hi ha una, que la prova de vida doncs, és correcta i que efectivament doncs, aquella persona ha respost a aquestes preguntes. No? En el cas diguem, de les persones no, que hagin lliurat un DNI o hagin informat del seu número d'identificació per estranger, doncs, aquesta dada es comprova amb les dades de la Direcció General de Policia, sobretot, doncs, com us deia, no? Amb aquestes persones no? que són residents i que tenen aquesta documentació. Jo, tot això diguem que es fa de forma automatitzada. Després hi ha una validació per part d'un operador que comprova doncs, aquest document, comprova no? a través del vídeo que no hi ha hagut coacció i que efectivament aquesta persona, doncs, que la prova de vida era de vida. Comprova també els resultats d'aquest coteig que es fa del DNI o del TIE amb la Direcció General de Policia i aquests operadors que en aquests moments doncs, estem donant el servei des del Consorci AOC i diguem, personal informador tramitador i personal de la Generalitat de Catalunya, doncs valida no, aquest procés. No? El nivell de servei són unes 48 hores màximes que es dona que es fa aquesta verificació de tot aquest procés que ha fet el ciutadà. Tot i que a la mitjana ara mateix doncs, estem a menys de dues hores, la persona que fa diguem, una videoidentificació doncs, rep l'alta del IDCAT mòbil no, en menys de dues hores. No? I finalment doncs, hi ha una verificació. Tot aquest procés, un cop a l'operador doncs, dona el vistiplau no, a tot el procés automatitzat que ha fet el ciutadà, doncs, crea un acte automàticament a la BDCU i a partir d'aquest moment doncs, el ciutadà ja pot començar diguem, a utilitzar l'IDCAT mòbil per relacionar-se doncs, amb l'administració. En aquest cas, doncs, de fet, és un sistema que pot utilitzar per qualsevol administració catalana, però en aquest cas doncs, vindria a fer-ho en l'àmbit de la Generalitat. També, finalment, doncs, continuen existint no, la poder-se donar d'alta doncs, amb aquest sistema. Ah, perdoneu, no us volia comentar una cosa de la videoidentificació. Dir-vos que ha sigut un sistema que ha ajudat bastant, no? sobretot en persones que poden no obtenir o necessiten no? obtenir doncs, o sol·licitar fer tràmits amb la Generalitat, però que no són residents a Catalunya, com podrien ser doncs, en l'àmbit no? de les beques universitàries. També va ser molt útil en els processos dels ajuts dels ERTOs i també doncs, ha sigut fantàsticament útil per les persones refugiades d'Ucraïna doncs, que han sol·licitat els ajuts d'ajuda econòmica que es van posar, diguem, en funcionament fa uns mesos. En aquests moments portem, al llarg del 2022 s'han fet 56.000 videoidentificacions, que totes han anat, doncs, hi han hagut, diguem, pocs rebutjos, no? Diguem, d'aquestes 56.000, 3.000 han estat rebutjades i la resta han estat, diguem, admeses i durant el 2021 se'n van fer unes 21.000. Per tant, també, diguem, anem cap a un creixement exponencial d'aquest tipus d'altes. Dir-vos també que m'he descuidat dir-vos abans que portem ara mateix en uns 2.200.000 persones registrades a l'IDCAT mòbil. Per tant, és un sistema d'identificació que doncs, podríem dir que en aquest moment doncs, és massiu. D'acord? Llavors, com us deia, es pot també doncs, es pot obtenir el IDCAT mòbil amb certificat digital i sempre es pot fer, doncs, es pot obtenir presencialment a qualsevol entitat de registre de la Generalitat, que aquí doncs, les teniu enllaçades, o qualsevol altra entitat de registre en altres administracions catalanes, que podeu consultar doncs, en el mapa que té disponible també el Consorci i és bàsicament doncs, anar presencialment a l'oficina no? a presentar doncs, qualsevol d'aquests documents d'identificadors
indicar doncs, el mòbil i el correu electrònic i allò doncs, emplenar diguem, el formulari que hi ha. I, de fet, el que fa doncs, aquest personal informador tramitador és una d'alta. No? També dir-vos que és un dels tràmits estrella no? de les oficines d'atenció ciutadana, no? Que és la part, tota la part diguem, de la certificació digital. Eh? També, finalment, dir-vos que normalment no es parla d'això, però també que tingueu constància no? i que sapigueu que un cop has obtingut l'IDCAT mòbil, doncs el pots gestionar. No? És a dir, es poden modificar les dades, es pot desvincular no? el número mòbil de l'IDCAT mòbil per adjudicar-lo a un altre, es pot suspendre si és que doncs, hi ha sospita no? que han pogut suplantar la teva identitat i es pot diguem, doncs, reactivar si vols tornar-lo allò al cas de que s'hagi suspès i sigui necessari tornar-lo a activar, doncs també es pot fer. Les maneres de fer-ho és sempre presencialment. La modificació de dades i la desvinculació del mòbil, si encara, diguem, tens el mòbil pel qual et vas donar d'alta, es pot fer a través de l'àrea privada. I el que és, diguem, la resta de tant modificació com desvinculació, com la suspensió i la reactivació, doncs el Consorci doncs, també doncs, posa a disposició una sèrie de formularis a través del qual doncs, es pot demanar que es faci qualsevol d'aquestes accions. I no sé que hi hagi preguntes perquè no veig res. La meva intervenció doncs, arribaria fins aquí. No sé que hi hagi preguntes i ara, si de cas, les comparteixo. I ens veiem. Dos milions sense duplicats, sí. També és viable per català... Vaig contestant a les preguntes que veig aquí. També és viable per a catalanes a l'exterior amb passaport espanyol. Si ha caducat, com es pot tornar? Doncs, de fet, aquesta pregunta, Conxita, hauria de fer-se presencialment. De fet, és una d'aquestes, diguem, accions que s'ha de fer, que és la de modificació de dades. I, hola. No n'hi ha més. No sé si hi ha alguna pregunta més. Una pregunta més. Hem anat responent, no sé si hem donat resposta a totes les qüestions, si ens ha quedat alguna cosa, com que n'hi havia moltes, hem anat responent així com hem pogut, però penso que no ha quedat res per respondre. No, això vol dir que hem de tornar a fer una altra jornada, però aquesta vegada en presencial. Sí. N'hi ha una altra. Diu, si s'envia una còpia telemàtica d'un expedient, cal fer autèntica dels documents, còpia autèntica dels documents, si ja estan signats i, per tant, que consti la signatura de l'empleat públic? I respecte a l'autenticació de l'expedient, quan nosaltres hem de remetre l'expedient a un tercer, potser a un jutjat o a una altra administració pública que requereix l'expedient administratiu, hem de seguir la norma tècnica d'expedients administratius. L'Esquema Nacional d'Interoperabilitat ens diu com hem d'interoperar. Per tant, el document administratiu pot tenir els documents, l'expedient administratiu, perdoneu, pot tenir els documents signats electrònicament, però en tot cas s'ha de fer una indexació d'aquest document que vindrà signada amb un segell electrònic per poder encriptar i realitzar l'expedient, la configuració de l'expedient, legal forma i que sigui interoperable aquell expedient com a tal i pugui ser traslladat a una altra administració. Per tant, no caldria tornar res a llejar i bueno, sabeu que nosaltres el sistema d'informació de l'Administració de la Generalitat de Gestió Documental doncs ja fa aquests rellegeixats, és a dir, aquestes actualitzacions i quan es configura l'expedient pot fer aquesta actuació perquè sigui interoperable. Hi ha alguna pregunta més? Si la podeu dir així. Sí. Bueno, ens pregunten, diu, però si està associat a la TCAT, no puc tenir IDCAT mòbil personal? Perquè la resposta entenc que hauria de desvincular el meu telèfon de la TCAT d'empleada pública. I si és així, quedaria sense telèfon associat? La TCAT necessites... És que jo crec que no té res a veure
Aquí la pregunta era que amb la TCAT estava intentant donar d'alta, si no recordo malament la pregunta, ens comentava que estava intentant donar d'alta amb l'IDCAT mòbil, amb la seva TCAT, i que li deia que el telèfon ja estava associat amb una altra identitat. El meu telèfon de la TCAT d'empleada pública. Desvincular el meu telèfon de la TCAT d'empleada pública. És que jo crec que pots... Tindrem el Jesús i et donem resposta. No, l'Helena Mosca. Perquè no sé... L'Helena Mosca. Li donem... Perdó, és que no pots... És a dir, en el registre de la BDSU no s'incorporen aquelles... És a dir, no es creua. Val? És a dir, tu pots tenir un IDCAT, ja està donada d'alta al registre de la BDSU i utilitza el teu IDCAT mòbil, independentment de que tinguis o no TCAT. Per tant, són compatibles. Sí, diu que sí. Sí? Vull dir, per cas, l'exemple que tenim aquí, bueno, jo mateixa, jo tinc un IDCAT mòbil i tinc una TCAT. Vull dir que, és a dir, allà on es registra la TCAT no és on es registra l'IDCAT mòbil. Per tant, és a dir, pots tenir els dos sistemes. Tenim una altra pregunta. Diu, en tramitació, tesa i en funcionari habilitat, cal que l'interessat signi algun document sobre autorització de tractament de dades, tenint en compte la legitimitat de l'administració pública en accedir a dades en un tràmit o servei? Ara baixo. Hi ha algú que ha contestat? Em sentiu a mi? Et sentim ara, tu. Sí. Doncs en la tramitació tesa, el que fem en primer lloc, quan el ciutadà es dirigeix a un funcionari d'habilitat, és demanar el consentiment per l'habilitació d'aquest funcionari perquè s'identifiqui i signi en nom seu. Aleshores, en aquest mateix consentiment ja se l'informa del tractament de dades que es farà amb aquest consentiment i amb tota la tramitació. Però en aquest consentiment el que sí que s'informa també és dels dos tractaments, del propi tractament que es fa dintre del sí, de la pròpia relació del ciutadà amb el funcionari d'habilitat i el tractament al qual passa a formar part aquella sol·licitud o aquell tràmit que ha fet el ciutadà emprant la signatura electrònica o la identificació i signatura electrònica d'un funcionari d'habilitat. Se l'informa dels dos tractaments que es fan. Sí, s'informa. No cal que signi, perdó, no cal que signi l'autorització, perquè en principi el tractament de dades de caràcter personal en el cas de la necessària tramitació del document que està presentant el propi ciutadà, perquè li tramitem, està habilitat legalment i és el propi exercici de funcions públiques, no? O de poders públics. Sí, respecte també ara comentava alguna companya que la plataforma de contractació pública de la Generalitat admet només per les empreses que es identifiquin amb certificat de representació. O sigui que sabem que alguns sistemes ja estan limitant a l'ús dels sistemes d'identificació dels representants com a persones físiques i obliguen a l'acreditació de la representació a través d'aquest certificat. Sí. Vale, n'hi ha una de final. La Llenço diu, tots els documents signats electrònicament cal afegir sempre segells de temps periòdicament? Tots els documents signats electrònicament cal afegir sempre segells de temps periòdicament? El que s'ha de fer és preservar la perdurabilitat. Si el tens en un sistema d'informació o en un gestor documental, aquest resegellat ja es va fent de manera automàtica del propi sistema i et va garantir que la informació de la signatura sigui perdurable,
sigui perdurable i es mantingui d'acord amb el que diu la normativa de gestió i arxiu. Respecte a la consulta, que quan has parlat abans de la plataforma de contractació pública de la Generalitat, que només admeten certificat digital d'empresa i no de persona física, ha precisat la Míriam Sort, diu, és que l'autònom hauria de poder accedir-hi. És veritat que per una qüestió d'eficiència, i també això hi ha una nota que s'ha emès per part de la subcomissió de suport jurídic al Consell Estratègic d'Administració Digital, que va una mica en aquest sentit. Ara per ara hi ha procediments que cal automatitzar. Quan ets un subjecte obligat, el fet de presentar la documentació en paper moltes vegades doncs, fa que els procediments no siguin prou eficients i el que es busca amb aquestes limitacions és l'automatització de la comprovació d'aquest requisit de representació. En tot cas, doncs, s'ha de valorar amb la unitat gestora la valoració, no? S'ha de fer una valoració conjunta per veure, no?, aquesta proporcionalitat en la limitació en l'ús de ser sistemes d'identificació i signatura de persona física respecte a aquests processos que m'esteu comentant. No, la signatura electrònica caduca. La signatura electrònica caduca i ens van emetent, en el cas d'empleats públics, ens van emetent o ens van avisant de quan el nostre certificat perd validesa. Això no vol dir que el document electrònic signat hagi perdut validesa perquè la signatura electrònica ha caducat. Una cosa és que caduqui el propi certificat i l'altra és la validesa del document administratiu que sempre en tindrà. Perquè aquest document administratiu o bé passarà a formar part, o perquè estigui en un back office, passarà a formar part en un back office integrat amb Aresta de l'arxiu electrònic i en el propi arxiu electrònic es van resegellant totes les signatures electròniques conforme va caducant del propi document administratiu, o bé perquè es vulgui mostrar aquest document administratiu electrònic que sembla que hagi caducat. No, en aquest cas estaria fent per resegellat, en el cas d'aquest document electrònic administratiu. Sí. Bé, doncs em sembla que no hi ha cap qüestió més que se'ns hagi quedat. En tot cas, si feu encara alguna aportació, doncs la respondrem. Mirarem d'anar responent-la a través del xat o directament a través de l'escola, si queda clar alguna cosa. Tanmateix, estem a la vostra disposició, no? Tant des de la Direcció General d'Experiència Ciutadana i Serveis Digitals com des de la Direcció General d'Administració Digital a respondre. No? Us podeu adreçar a qualsevol de nosaltres i doncs, continuem resolent dubtes i comentant qualsevol qüestió que necessiteu resoldre a la vostra tramitació. Doncs tanquem aquí. Doncs agraïm molt la vostra atenció i moltíssimes gràcies per les aportacions i per la vostra assistència. Moltes gràcies.